cada dia ho s'alça en un lloc i acaba en un altre lloc, però quan li agrada això té que agradar-li a un. Quan t'agrada, doncs sí, pot ser cansat, però la veritat que només m'he notat el cansanci en la veu, de tant de parlar, de fer actes. Intentem que els dinars i sopars siguin més tranquil·lets, perquè si no sí que no pleguem. Quan tinc un rato me dono compte, m'estic divertint perquè si la política no està passat un poc bé, com està l'assumpte impracticable, doncs qualsevol. Que vol la gent. Cada vegada significa una cosa el canvi, però el canvi lo que significa sobretot és que no ens agrada venir. Anem a una experiència diferent. Anem a contestar el que la gent pregunta al Levante. Així que anem a veure si ens sorprenen molt les preguntes i acertem en les respostes. En quina pregunta estàs? Ara estem en País Valencià o Comunitat Valenciana. Me están entrando preguntas cada 3-4 minutos y nosotros, ante el gran aluvión, hemos hecho simplemente una selección previa, no un filtro, sino una selección para que no se repitieran los temas y se los hemos ido pasando a Toni, ¿no? Y el resultado oralment sempre tens més capacitat d'expressió i no només és el que parles, sinó com ho dius, però tenim que plegar a totes bandes i per tant hi ha que fer-ho per escrit, en oral, i si hi ha que fer-ho per carta, doncs per carta, no fa falta. You bought your ticket to the moon. I thought you never used public transport. Our small town grows with every single line. I come this close. You said that you could smuggle me into. A uno de los candidatos al proceso de primarias del PSPB, saben que se celebra y que se desarrollará durante el próximo domingo 9 de marzo. Alcalde de Faura, mi buen amigo don Antonio Gaspar, buenos días y bienvenido. Muy buenos días. Escuchar a muchísimos militantes, simpatizantes, amigos y amigas por toda la geografía de la Comunidad Valenciana, y que cuando les pregunto si cambiamos o continuamos igual, siempre me dicen que cambiamos. La gente quiere que la política sirva, que sirva para algo. Te transmite que esto es muy difícil porque no estamos llegando. Me transmite pues que sí, que a veces la televisión, que sí, están los políticos, pero es un teatro, es como si fuera un teatro, que quieren que la política sirva a las personas, que tienen problemas. El 10 de marzo empezará una etapa de 13 meses aproximadamente, en la que tenemos que explicar ya a todos los valencianos y las valencianas que el Partido Popular, que ha sido el problema de muchas de las cosas que nos ocurren, debe irse al rincón de pensar.
també en part són responsabilitat nostra de no haver connectat o d'alguna cosa que no hem fet bé. Per tant, arriba un moment que et dones compte que no eres només una opinió, no és només la teva opinió, sinó és l'opinió de milers de persones que també opinen igual que tu i un dia decideixes posar-li veu. És possible fer una altra cosa, només canviant és possible que mos miren, perquè ja fa temps que no miren cap així. Això te dones... Jo penso que no ho he arribat a pensar mai, perquè jo penso que quan pensava no... M'agradava la política, però mai has pensat ahí. Però un dia te trobes i dius, si soc candidat a president de la... Soc candidat a president de la Generalitat, això va en sèrio. I és que la política, quan t'entren les venes, quan penses que se poden fer coses per canviar les coses, quan penses que se pot millorar la vida de la gent des de la política, n'hi ha un dia que bueno, si m'havien preguntat fa 5 anys això, haver dit jo, no, mira, som circumstàncies, els moments venen, els trens venen, els trens passen, som circumstàncies, i és de veres que sense... No he buscat això, de veritat, no he buscat. Al final, parlant, m'he vist així, i estic vivint amb molta passió, i m'encantaria. I cada vegada que pense que és això el que aspire, tinc més il·lusió i més ganes d'arribar per treballar des d'ahí. Però tots me pregunten quan ho havia pensat. No, de xicotet no volia ser això, de xicotet volia ser notari. Fàcil, això s'ha fet a tot el món. Hem de fer coses apassionants, és que va ser complicat i difícil. Alguns diuen que impossible, però lo impossible n'hi ha un dia que deixa de ser, no passa res. Ara, quan tu no estàs sol, doncs sí, en veritat, es pot sentir un poc, com te diria jo, preocupat, però si uno realment sent que és la veu de milions de persones, bueno, és més fàcil portar-ho. I a més, com crec que és durant un temps, no passa res. Quan s'agota un altre darrere. Me dona temps a escoltar, encara que me toca parlar molt perquè la gent vol sentir-me, me dona temps a escoltar. I sobretot me dona temps a veure les reaccions de la gent a les coses que dic. Que això també és escoltar, no només escoltar de paraules, sinó escoltar les reaccions. I fíjate, he vist gent en els actes, he vist gent plorar. No sabia jo que era capaç de dir coses que fas a plorar a la gent. I ho he vist, i m'he sorprès jo mateix. I és que la gent, al final, tu és el que escolta més. Quan fas la pregunta, continuem o canviem, la puc fer així directa o sense fer-la, en altres raons i arguments. Tots, hasta plorant, diuen canviem. Anem a Favara, que és el lloc on se perden les cartes de Faura quan no s'aclareixen. Now there's no energy and we can see it clear. Everyone is running on their side and just in case he's ready to cut the throat of everybody. Jo somio en valencià, sempre he somiat en valencià. Això és una qüestió que tampoc l'hechices com l'edat, és un accident. Els meus pares m'ensenyaren en valencià i al final parles, somies, estimes, rius, plores en valencià. És la vida. Sí, mare, bueno, les mares sempre voten i sempre voten els fills, és així. I a més tiene en compte que ma mare en este procés de primàries s'ha fet hasta de Facebook. No fa falta que te diga res.
en la mà, ensenyar que cosa que es presente, no? Moltes gràcies per acudir així a la casa de la dona de Cullera a compartir uns minutets, a compartir un ratet en un dels candidats de les primàries, de les primeres primàries obertes socialistes que n'hi ha en la història d'aquest país. Encara no ho sabem, però s'ha fet història. I Déu canvia. Perquè ningú se conforma en continuar i ningú mos agrada el que n'hi ha. On val un cafè? Doncs depèn, perquè l'altre dia estigui en la facultat, estiguem en la Politècnica i se sorprenguerem de que mos costa 50 cèntims, però normalment val €1, €10, depèn. El meu poble val diferents preus, però al final quan només tens una moneda, només soltes una moneda. Serà enxufe. Els que manen fiquen primer els negocis. I nosaltres som els de primer les persones. Hem de lluitar per això. Hem de ser valents. Alguns diuen que és difícil. Ja ho sé, el que dic és difícil. No te van a deixar. Ho sé. Se van a afrontar en tu. Ho sé. Després estan els derrotistes. Impossible. I és que diuen que tot és impossible. Tot és impossible hasta que deixa de ser-ho. Tot és impossible hasta que deixa de ser-ho. Si no, encara estaríem a obrir la porta i han vingut tots a col·laborar amb nosaltres. És la primera oportunitat. No és la solució de tot, però podem començar per ahí. Ja m'alegre que comencem per ahí. Però ara, i dit tot això, la pilota, una vegada parlat del candidat, la teniu vosaltres. Ara és quan vos dic allò, de que no vas contra l'altre company, ni l'altre company ve contra mi. De que escolteu els dos. Ho dic sempre. No m'escolteu a mi, escolteu els dos i elegiu aquell que penseu que pot ser millor candidat i millor president de la Generalitat. I una vegada elegit, serà el de tots, perquè així venim a sumar, no a dividir. I el que vos parla sempre ha sumat i mai ha dividit. I pensa seguir sumant, tinga el paper que tinga. Tinga el paper que tinga. Perquè quan heu parlat vosaltres, ja no tinc res més que dir. Només que lluitar per aquí. Plaer indescriptible quan has fet el quilòmetre 21 i mig. Això és el que passarà el dia 9. Plaer indescriptible. No m'espereu. L'altre dia me preguntaven en un reportatge d'esport si es pareixia molt la política al ràdio. Jo li vaig dir que corre la política, així és que segurament se pareixerà molt. ¿Qué valoración hace usted de haber ganado las primarias? Dicen que no me la hace.